El màrqueting digital el que és una comunicació every place. Ens podem comunicar amb qualsevol, sigui on sigui, mitjançant els dispositius mòbils. És una comunicació 2.0, d'això ja s'ha parlat des de fa molts anys. Vol dir que no és una comunicació unidireccional, sinó que és bidireccional i és una comunicació viral. Si generem bons continguts, si generem bons materials audiovisuals i online, doncs podem aconseguir una viralitat que amb el màrqueting tradicional no podríem aconseguir. És una idea del Gremi d'Hostaleria, que nosaltres ens hi sumem ràpidament, on és el concepte aquest de trobar el tastet de la ciutat de Viladecans per poder trobar el que necessitem ràpidament i amb aquesta cosa que ve de l'outlet i tot aquest turisme que està implantant a la ciutat, l'eina més fàcil que no tindrà que estar imprimint plànols contínuament. Deixar enrere a vegades situacions acomplexades de Viladecans i tant, quan realment el potencial és molt bèstia. I jo crec que si sumem tots plegats, podem convertir això, una marca que ens permeti treure pit i a la vegada ens permeti utilitzar-la allà on anem i que sigui de tots, del comerç en general. Nosaltres estem treballant molt amb els comerços de Viladecans per tal primera, de donar més oportunitats, d'intentar millorar la capacitat de compra de la gent de Viladecans, d'aprofitar tota la gent també que vindrà al municipi a comprar amb ocasió de l'obertura del centre comercial, de l'outlet, per aprofitar tot això com oportunitats per nosaltres millorar el comerç de la ciutat, no només per la gent de fora, sinó també, evidentment, per la gent de dintre. El més important és que abans la gent marxava de Viladecans i ara el que hem d'aconseguir és que molta gent vindrà a Viladecans que compri a la ciutat.